I comencem parlant de festa, cultura i tradicions. En aquest cas parlarem també en general de la comunitat valenciana i ho fem, com no podia ser d'altra manera, en Anna Muñoz. Com estàs, Anna? Molt bé, bona vesprada, bona nit, bon cap de setmana. Ja ho dic, bon... M'agrada felicitar-ho tot, desitjar-ho tot bé. Jo vull que els nostres televidents ho tinguin un fin de setmana meravellós. I anem a començar en festa. Què millor que la festa. O anem a continuar en festa. Anem a continuar perquè no parem. I anem a parlar de Fitur, no, Anna? Anem a parlar de Fitur, que és un event... Està d'actualitat, Fitur, òbviament. Està d'actualitat, Fitur. Com no va estar d'actualitat en totes les propostes que té Fitur per a tot el món, per a la gent de fora i per a la gent de dins. Però hi ha algú podrà dir què té que veure Fitur en vens de festa? Doncs ho té que veure... Tot ho té que veure, perquè la comunitat valenciana ha estat molt present en Fitur enguany i duguem unes propostes molt interessants perquè la gent tant de fora com d'ací d'Espanya conega València, conega la comunitat valenciana i conega les nostres festes. I per això han estat allí les nostres màximes representants de les festes d'ací de la comunitat valenciana, representant els pavellons que tenia Junta Central Fallera, les fogueres d'Alacant... I han estat allí, com no, les nostres màximes representants, Carmen i Alicia. En aquesta lluita també de la nostra festa de les Falles per ser patrimoni immaterial de la humanitat. De la UNESCO. Que se sabrà, això se resoldrà a novembre. Estes fotos estàs veient... Ahir veiem Pere Fuset, regidor de Festes i Cultura Popular. En companyia d'Alicia. En companyia de... Saps a quina hora replegaven Alicia l'altre dia per anar? A les 7 del matí. I Alicia tornava a sa casa, la replegaren vestida de valenciana i la tornaren a casa a les 12 de la nit. Quin traje portava? Doncs mira, duia un traje molt especial que li va regalar la seva comissió, va estrenar fa poquet, i estava guapíssima, com pots veure, en ixe dret en coral de Naval, la veritat és que anava guapíssima. En companyia de Pere va representant a Junta Central Fallera, a les Falles de València. Pere també estava guapíssim, eh? Pere va, sempre va molt coqueto, és molt coqueto. A mi m'agraden molt les pajarites de Pere, fija't tu. Quan van les pajarites m'agrada, crec que em trobo un toc així informal que m'agrada a mi. Té un punt, té un punt. Per cert, aquest selfie que s'estaven fent l'hem pogut veure també a les redes socials. Home, clar que sí, perquè són molt actius en les redes socials i és una cosa que Junta Central Fallera està incentivant molt, aquesta participació de la gent a les redes socials i... El més de tu a tu, que la gent veig amb naturalitat a la Fallera Major de València. Això que estàs veient era la maqueta de la falla de l'Ajuntament, que estava allí exposada i, entre altres coses, també se va exposar, se va presentar el cartell oficial de falles. Este és el moment... O ells, no? Són quatre, en este cas. Exactament. Se va presentar este cartell en concret, estava allí exposat, en el cavallet, i va parlar Pere, parla també Alicia, i com no, van convidar a tot el món a que gaudisca de les festes, de les falles. Ahí veiem Alicia i Carmen. Carmen Caballero. Les falles i de les fogueres d'Alacant. Espectacular, Carmen Caballero. Ahí, concretament, du una altra de les seues faldes, perquè en Alacant funciona diferent el tema de la indumentària. En València, lleugerament diferent, la vella del foc d'Alacant no pot dur, així com en València, tants tratges com ella vulga, només du els oficials i l'ha vist Vives i Marí, fa un espolí que no trien, com així en València, cada any és el mateix dibuix, i no trien el color, el tria... Se'l troben. El telar, sí, però jo t'he de dir que és que Vives i Marí fa unes creacions meravelloses i Carmen estava guapíssima, això és una de les altres faldes. Aquests casos són per a no fallar. Gastronomia no podria faltar, no? Home, faltaria més. És que si no plantem una paella, si no plantem una paella, què fem? Si no plantem una paella, no? Què fem? Plantem una paella o fem una paella? Plantem una paella. Claro, nosaltres som de plantar. Ara que estem també en això del emoticono, de la paella... Ai, la paella... que l'havien ficat en pimentons i en no sé quantos i en no sé què. En tots els respectes, que cada un la faça com vulga, però no és l'ortodox. Tu i jo som de l'horta. Exactament. Ta mare fica pimentó. No. Ma mare tampoc. Molt bé. Si ta mare i ma mare no ne fiquen... És que no se fica. És que no se fica. Ma abuela tampoc ne fica, això serà per a... Tia Delfina no ne fica, no ne fica. Molt bé. Doncs va estar un acte, la veritat és que ells van disfrutar molt. Parlava l'altre dia en Montse Català, la vicepresidenta de Junta Central Fallera, ja s'encarrega dels mitjans de comunicació. De la comunicació. Estaguem amb vosaltres i me diran que n'hi ha que impulsar-ho. O sigui, volem donar-li molta força al tema falles, al tema festes, al tema benvinguda a València, que vinguin a València i que se senten com a casa i troben en les falles unes bones vacances, que era el cas de Fitur, que veig en València un bon lloc també de platja i de tot, però de festes, que disfruten València en hivern, a la primavera, a la tardor, en totes les festes, perquè també eren juntes locals, estava Elda, que en Elda n'hi ha falles,
y un munt de juntes locals van assistir, també una foguera que n'hi ha a Benidorm, la única foguera que queda ara a la ciutat de Benidorm, també va estar allí present. Un montó, se feren balls regionals, això és un montó de juntes locals que acompanyaven a Alicia també, en representació, com no. A 3 anys també passaven per Fitur algunes falleres majors de determinades juntes locals, però feia, ja preguntem, que no feia la fallera major de València. Exactament, i jo crec que feia falta, perquè ella és el nostre màxim exponent, ens representa, i a més, bueno, Alicia parla superbé, n'hi ha que dir-ho, té una planta i una... i una resolució per a parlar espectacular, parla molt bé en valencià, ja és valenciana parlant, i jo crec que és una gran representant i segur que ho va fer molt bé, estarem 4 hores allí sense parar. I també Carmen, com no, està en tot moment també a l'altura del seu lloc de representació. Carmen és fantàstica, a més jo la conec d'antes que va eixir Vellea del Foc d'Alacant, perteneix a la foguera que està germanada, la meva falla, entonces la coneixia abans, i és una xica màxima de la festa, és una xica molt tratable, pots parlar amb ella en qualsevol moment, i coneix molt bé la festa perquè ella és des de xicoteta de la festa, allà en Alacant. Estan ja en procés, ja estan en el xitxe els xurats en Alacant. Sí. Per a elegir a les properes... Tindré que parlar d'això pronto també, Pronte, a més, a veure si aconseguís que vinga una de les persones responsables, com és Beatriz Botella, que també segue fa no molts anys Vellea del Foc d'Alacant, bona amiga meva també. Intentaré que vinga a comentar-nos un poquet com és el procés allí, el procés d'elecció de la Vellea, perquè no funciona com així en València i és molt interessant també. Molt bé. Més coses de Fitur. Què més hem pogut veure i què és el que més t'ha cridat l'atenció, Anna Muñoz? A mi el que més m'ha cridat l'atenció és el volcament que n'hi ha en general, la pinya que s'està fent en general per convertir les falles en patrimoni material de la humanitat. De fet, una de les coses que més van destacar al tema de Fitur va ser este, per això estava la fallera major, per això estava vestida, per això tanta representació, perquè estan intentant aglutinar tant la gastronomia com el tema de la festa, el folklore, la tradició i la indumentària valenciana. Molt important la indumentària valenciana. Tot el que du Alicia ficat amunt són peces d'artesania, tot fet a mà. Volen tirar molt d'això perquè la UNESCO veja que no només és festa, que és festa, que és tradició, que va més allà, que és el nostre passat, és la cultura d'un poble. És una forma de vida. És una forma de vida, en València és una forma de vida, li dona treball a moltíssima gent, que treballem en el món de les falles, floristes, músics... Jo crec que la gent ha pogut comprovar en Fitur que en València les falles no és que fiquen la falla i es crema allà, sinó que du una parafernària al redor. Un motor de la societat. Sí, sí, és espectacular. Entonces ells jo crec que han ficat ahí molt l'èmfasi en este tema, en que en la UNESCO se veja i se retrate tota esta artesania que du. És que és vore Alicia i és una meravella. Una cosa que tenim que agrair i molt als nostres representants polítics és que en esta causa, en la que les falles siguen patrimoni material de la humanitat per la UNESCO, no hi ha colors polítics. Estem tots junts, tots remant en la mateixa direcció i això sempre és d'agrair pels ciutadans i pels amants de la festa, no? A tots els polítics. Les falles s'ho mereixen, la ciutat s'ho mereix. Tinc que dir-te que se va a descobrir cap a novembre en Etiòpia. No t'ho perguis, n'hi ha que anar a Etiòpia. Jo li vaig preguntar a Montse si això era com els Jocs Olímpics. Si n'hi ha que anar ahir, tipo la candidatura, este moment, te'n recordes? En el estandard o en la senyera per ahir. Espero que no m'ho passi com a Gallardón, que no li tocava mai els Jocs Olímpics de Madrid. Espero que a la primera aconseguim este objecte, perquè crec que les falles s'ho mereixen. El col·lectiu faller està fent una labor impressionant. En este cas, nosaltres, el que més coneguem, Junta Central Fallera, està fent moltíssim de treball per reforçar esta part i que se noti que les falles estan presents en tota la societat valenciana. I gran culpa d'això és de Montse Català, delegada de l'àrea de comunicació, vicepresidenta. Ella és cabuda, ella està ahí. Ella està ahí. Està en les redes socials pico i pala. La veritat és que sí, està molt bé perquè la gent participa molt, el Facebook fa por, això està tot hora, el Twitter fa por, està tot hora, i també des de falles.com, mitjans de comunicació, està també potenciant molt tot aquest tema. I en Fitur s'ha pogut veure, Fitur ha sigut, la veritat és que ha sigut, jo crec que un col d'efecte, que anar a ella, però tu saps on va la fallera major de València, arrasa perquè la gent se queda bocabada. De veres, com no? Tenim unes representants, Alicia en este cas, però bueno, i Estefania, i Carmen, i Begoña, i totes les que han anat darrere. Anna, i tu creus que realment Fitur té la repercussió nacional i mundial que nosaltres li atribuïm?
Pues hombre, yo voy a pensar que sí. Pregunta del millón. Pues vaya que sí, hombre. Porque tú imaginas sí. que monta toda esta parafernalia y después eso... No... Yo tengo que decirte que conozco a mucha gente que ha estado en Fitur por diferentes razones y me ha dicho que estaba a reventar de gente en general. Vull dir, claro, es que eso es una propuesta nueva cada año y es una cosa, porque todo el mundo... Pues en Valencia ya saben que tienen platges. Vull dir, es una cosa, en guany s'ha arriscat a muntó duguen tot lo que teníem a Fitur. Jo crec que sí que impacta, perquè a més ara en aquesta època que estem, finals de gener, març està ahí. En un mes i mig estem ja en falles, en falles plantades i tot. Jo crec que el que va ahí sí que veu i això i diu, xep, per què no se convoyen, per què no anem? Si és que està ahí a un mes, si fora més temps, però jo crec que està en una fecha que a nosaltres ens interessa molt. Jo crec que està molt ben col·locat. Les fogueres es pilla un poquet més juntet, millor horatge, però un poquet més junt en el temps. Però València i les falles estan ahí. Si algú mos està veient, que estan en la Comunitat Valenciana ara, però que no són d'ací, vinguen en falles. Tenen que vindre a falles, lo millor del món. I si mos estan veient per fora, per www.societatv.com, també facin el favor de fer-nos una visiteta en març. O en castellà, que vengan aquí a València, maravilloso, les falles. No obstant... En castellà també, per si acas. Però si no mos entenien, crec que no hauran arribat fins ací. No obstant, hem de dir que també, i com no, també, aquesta visita és mereixuda, que la demanem també per a les fogueres de Sant Joan. Home, és que les fogueres n'hi ha que viure-les. Jo les he viscut diverses voltes i les he viscut en Doni Salvador. Bueno, ahí queda eso, ya contarem més detalls. Viure-les en ell és una experiència maravillosa. Moltíssimes gràcies per portar-nos tota l'actualitat del món faller i fester i en este cas que ha passat per Fitur, d'acord? Jo crec que ha estat meravellós i esperem ara que vinguin i la setmana que ve jo vindré, tornaré i tornaré amb moltíssima informació perquè estem vivint les exaltacions de les falleres majors de València, les Corts d'Honor i t'ho vaig a contar. Mira-t'ho bé i portes aquest resum per a tots els espectadors de revista. Apuntaet, apuntaet, i els colors dels espolins, apuntaet. Pendents estarem. Anna Muñoz, moltes gràcies. A vosaltres. Finalitzem el nostre capítol d'avui, del 288 de Revista de Societat de Festa, Cultura i Tradicions, Vents de Festa. Seguim en el tancament musical.